L'associació cívica Betesda de Canovelles va començar a repartir aliments a 30 famílies el 2009. Ara ja en reparteix a 230, el que suposa un total de 780 persones. Els productes que distribueixen dos cops al mes els arriben del Banc dels Aliments. Si bé són una gran ajuda pels seus usuaris, no són suficients. Cada vegada es caseja més, per exemple, la farina, que és un, un aliment bàsic que no ens donen gairebé mai, o sucre i tot això de proteïnes no, tampoc, res de gairebé res de proteïnes llavors només el que podem donar és hidrats de carboni, que és el que més tenim i uns. si només hem d'alimentar d'això doncs, hi ha carència, clar el Banc dels Aliments recull productes comestibles però no comercialitzables. Per poder garantir una dieta equilibrada, des del 2009 es van iniciar els grans recaptes però hi ha uns productes que n'hi arribem. El peix, penseu que el peix fresc, doncs no hi ha temps per poder-lo repartir. Amb el tema de carn, és exactament el mateix, la carn és fresca, no hi ha habituds de carn congelada. Però en aquests moments és un tema que ha millorat. Han creat una xarxa de supermercats subministradors i així poden congelar part del producte. A banda de les proteïnes, la llet de continuació també escasseja. Ens donen molt poquet, només per certa, certa edat, no? només tenim la, la de dos, la, la número dos, que, que és de sis mesos fins a l'any. La, I el que ha fet enguany és, amb les donacions que ens venen amb diners, dedicar-la al llit en continuació, perquè és cara, perquè és necessària i perquè hem d'assegurar el futur de Catalunya. El futur de Catalunya són els nadons. A Canovelles, Betés de treballa per aconseguir la col·laboració dels botiguers del municipi i vol iniciar una campanya per aconseguir socis que portin dos euros al mes.